Bon vespre a tothom, benvinguts a aquest acte de l'Assemblea Nacional Catalana a Constantí, el primer acte, ara que rumio, d'ençà que tenim president nou, no? Pep Torrents, sota la mirada atenta de ta mare i de tons avis, o sigui que has triat, jo crec que has triat un bon lloc, és com si... Bé, a mi em toca fer el paper de presentador, però qui ha de dir les paraules importants d'aquest vespre són aquests tres senyors que m'acompanyen. I abans de donar-los la paraula, aprofitant que fa dos dies va fer 92 anys, si no m'erro, del naixement del poeta valencià Vicent Andrés Estellés, m'agradaria llegir-vos un poema, si no sap greu, molt adient pels moments que estem vivint, tot i que és un poema doncs, que ja té uns quants anys, i diu així: assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per sempre poble i patiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gents. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per adormir, et pariren per avetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata, seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt, nacions amunt, l'enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en cap altra posteritat que no siga la del teu poble. Potser et maten o potser se'n riguen. Potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. Vicent Andrés Estellés. Tinc la sensació que si tots els actes es comencessin i acabessin amb un poema, aquest món seria més bonic, no cal dir, no? Però també més just i més ric. El primer ponent que us dirigirà unes paraules és prou conegut de tots vosaltres, perquè no és la primera vegada que ve en aquest poble, Jordi Miquel Cendra Bellvé, de l'any 61, o sigui, ja t'atrapo. És un polític català, diu aquí, senador per Tarragona en la 10a legislatura i diputat al Parlament de Catalunya en la 11a legislatura. Entre l'any 81 i el 2002 va treballar com a directiu en una empresa familiar i del 98 al 2002 formar part del comitè executiu de la Cambra Oficial de Comerç, Indústria i Navegació de Tarragona. Militant de Convergència Democràtica de Catalunya, el 2002 fou nomenat regidor de Serveis Públics de l'Ajuntament de Tarragona. Després de les eleccions municipals espanyoles del 2003, fou nomenat tinent d'alcalde i després de les 2007, regidor. El 2011 fou cap de gabinet de presidència de l'Autoritat Portuària de Tarragona. A les eleccions generals espanyoles del 2011 fou escollit senador per Tarragona, ha estat portaveu de les comissions d'interior i d'incompatibilitats del Senat. L'any 2014 fou nomenat secretari del Comitè Local de Convergència Democràtica de Catalunya de Tarragona i a les eleccions al Parlament de Catalunya del 2015 fou escollit diputat dins la llista de Junts pel Sí. Doncs tots vostès, Jordi Miquel Cendra. Gràcies, Joan. Mentre llegies el currículum hi havia una senyora que badallava, és a dir que... Els altres potser no cal que els expliquis, doncs. Molt bona nit, gent de Constantí, bona gent de Constantí. És un plaer tornar, com sempre ho és, tornar en aquest poble que aprecio i estimo. En primer lloc, deixeu-me agrair el fet que el Pep Torrent, amb qui compartim, com es pot veure per la samarreta que porta, compartim altres passions, doncs que volgués convidar-me en aquest acte. Agrair, evidentment, a l'Assemblea la feina que fa. I recordar que encara no fa un any
ens vam trobar també en aquesta plaça de l'Església en un míting de Junts pel Sí. En aquell míting de Junts pel Sí, amb el company Lluís Salvador, que avui és a govern, i amb el gran economista i millor persona Manel Puerto de Sumater, us vam explicar, vam intentar explicar-vos els motius, no sols els motius perquè ens havíeu de votar, sinó els motius perquè volíem i havíem de fer la independència. També, jo no puc venir a Constantí i no parlar d'ell, parlàvem que ho havíem de fer també per aquelles persones que ho havien somiat i que ho havien lluitat durant tant de temps i que no ho podríem veure, no? Entre ells, doncs, el meu estimat i enyorat amic Juli Gens, gran constantinenc. Fruit d'aquell míting, fruit d'aquelles eleccions, ens veu votar, i ens veu votar massivament. 1.600.000 persones van votar Junts pel Sí, 300.000 van votar CUP Crida Constituent, 2 milions de persones van votar clarament per la independència. Aquell resultat ens va donar un mandat per fer la independència reforçat per la declaració del 9 de novembre. Amb aquesta declaració es va iniciar el procés, ara em sona el mòbil, no feu cas, es va iniciar el procés i nosaltres vam dir que el faríem en 18 mesos, que el faríem en 18 mesos, que faríem les tres lleis que s'havien de fer, la de transitorietat jurídica, per canviar de l'ordenament jurídic espanyol a l'ordenament jurídic català, la del Codi Tributari, la Hisenda Catalana, i la de Protecció Social. Totes tres estan en funcionament. De fet, la de l'Agència Tributària, la de la Seguretat Social, estan ja registrades pels diputats corresponents de Junts pel Sí i de la Crida Constituent en el registre del Parlament per debatre's ja. I també tenim aprovades ja les conclusions de la Comissió d'Estudi del Procés Constituent. Recordeu que era aquella comissió que va començar presidint l'enyorada Muriel Casals i que avui presideix en Lluís Llach. Què us vull dir amb això? Que estem fent la feina. Moltes vegades dona la sensació, jo porto tot l'estiu explicant el que us explico ara a vosaltres, perquè dona la sensació que ens estem discutint molt, que ens estem perdent en debats que no toquen, que si la CUP es baralla amb Junts pel Sí, que si dintre de Junts pel Sí Esquerra es baralla amb l'antiga Convergència Partit Demòcrata Català. Estem fent la feina. Per tant, aquí no hi ha lloc al desànim. Aquí no hi ha lloc al desànim. I jo crec que tampoc ens podem perdre en discussions de com l'acabarem el procés. Si serà un arruï, si serà un aduï. Jo crec que la feina que sempre hem tingut, a més del que estem fent els diputats al Parlament, la feina que hem tingut els diputats i la feina que teniu vosaltres i que heu tingut sempre, és d'enxamplar la majoria necessària, perquè el dia que decidim com ho fem per acabar-ho, que comença les urnes i ha d'acabar les urnes, el dia que sapiguem com ho fem, com ho acabem, que tinguem aquell 50,1 o aquell 51% o més, si és possible. Altres debats, estem oberts a tot, però altres debats avui no toquen. Avui toca treballar per enxamplar aquesta majoria que quan decidim i quan anem a les urnes per fer la independència definitivament, que tinguem aquesta majoria. Per això, jo, aquells que diuen és que l'11 de setembre és que en portem molts, estem cansats, no hi participarem. No ho podem permetre, no ho podem permetre. Nosaltres tenim les piles posades i estem fent la feina. Per tant, la ciutadania també les ha de tenir posades. Ningú es pot rendir. Nosaltres no defallirem, nosaltres aguantarem. I per tant, és molt important que aquest 11 de setembre es torni a visualitzar que la gent de Catalunya està amb els seus polítics, amb els polítics independentistes que volen fer la independència, que estan amb ells i els ha de donar suport, i s'ha de visualitzar. I s'ha de visualitzar, a més amb aquells, especialment amb aquells, que degut a que estem fent la feina, reben les patacades de les clavegueres de l'Estat. Fos en el seu dia el president Mas, o la Irene Rigau, o la Joana Ortega, sigui ara, o el Quico Homs, sigui ara la presidenta del Parlament o els membres de la Mesa. També per ells no podem defallir. També per ells, a l'11 de setembre, hem de sortir i hem de sortir massivament. Aquesta vegada no cal anar a Barcelona, podem fer a Tarragona, aquí al costat, com haguéssim pogut anar a les Terres de l'Ebre, que no hagués passat res. Per tant, jo, el meu missatge d'avui és, segurament vosaltres teniu les piles posades igual que nosaltres.
Convenceu amb aquells que encara no estan convençuts de que l'11 de setembre s'ha de sortir. L'11 de setembre hi ha d'haver molta gent. La Rambla de Tarragona ha d'estar plena. Perquè hem de demostrar una vegada més que la gent del sud de Catalunya també estem per la independència. Moltes gràcies. Gràcies, Jordi. Seguidament, i seguint l'ordre, diguéssim, de les cadires, perquè no es posaven d'acord, doncs ho farem així. Prendrà la paraula en Sergi Saladier i Gil, que és fill de Vandellòs, va néixer l'any 74, d'ofici o de professió és geògraf, tot i que ara fa de polític, és llicenciat en geografia per la Universitat Rovira i Virgili, postgrau en arquitectura del paisatge per la Universitat Politècnica de Catalunya i màster en estudis territorials i urbanístics com a titulació conjunta de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, la Universitat Politècnica de Catalunya i la Universitat Pompeu Fabra, i diploma de tècnic urbanista per l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Actualment és professor associat al Departament de Geografia de la URB. De cara a les eleccions del Parlament de Catalunya del 2015 va ser candidat per la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent a la circumscripció de Tarragona després de ser escollit en primàries, esdevenint diputat al Parlament de Catalunya. Doncs Sergi, el micròfon és teu, com vulguis. Molt bé, doncs moltes gràcies. Bones tardes a tothom. I primer de tot... Primer de tot agrair a l'Assemblea Nacional d'aquí de Constantí que se'ns hagi convidat amb aquest acte, una mica amb aquests actes doncs, que durant tota la setmana es van fent arreu dels pobles i comarques per animar la participació en aquest pròxim 11 de setembre. Com s'ha dit, doncs, amb uns actes enguany descentralitzats, per tant aquella excusa doncs, que potser molts haguéssim tingut aquest any de dir bueno, doncs anar no sé on costa molt, doncs enguany ho tenim ben fàcil perquè podem anar aquí al costat de casa. Uns actes de l'11 de setembre que han anat evolucionant en aquests últims anys, de ser un acte on se recordava a nivell institucional, sobretot, doncs, els fets del 1714, que sobretot en la recuperació de la democràcia van ser uns actes que reivindicaven, no?, aquest fet català o aquest fet diferencial català, aquestes reivindicacions de majors cotes d'autodogovern, aquestes reivindicacions de respecte a la llengua, però diguéssim des d'una vessant molt autonomista, que no discutia el marc polític institucional en el qual estàvem immersos i que, com sabeu, doncs, en aquests últims 6, 7, 8 anys doncs, han anat evolucionant cap a una reivindicació netament independentista. I que, a més, coincidís també amb l'inici del curs polític, amb l'inici del nou curs polític, un nou curs polític que s'enceta, com sabeu, amb una qüestió de confiança a finals de mes, que nosaltres més que de confiança el que volem és anomenar és una qüestió de compromís. És una qüestió de compromís que tots hem de tindre, com ens comentava el Jordi, amb un mandat que vam rebre de les urnes del passat 27 de setembre, que hem estat, com bé sabeu, doncs, vam estar 3 mesos encallats amb la qüestió de la presidència, que hem estat un primer semestre que, com també s'ha dit, potser mediàticament s'ha expressat més les diferències que no pas el treball intern que s'ha anat fent, que és evident que en aquests primers 6 mesos és difícil que es puguin consolidar o que es puguin plasmar una sèrie de resolucions. Sí que és cert que també abans de les vacances van poder aprovar les conclusions d'una comissió que no és legislativa, però que sí, doncs que és informativa i que per tant hem sentat les bases del que ha de ser el procés, podríem dir, preconstituent, i que sí que també és cert que hi ha estat una sèrie de treballs en marxa que entrem ara en una fase, sí que és veritat, doncs ja definitiva. És a dir, tenim un mandat molt clar, un mandat molt nític, que hem de portar aquest país a les portes de la independència. Ens va faltar aquell famós 2% en vots per poder expressar clarament què és el que havíem de fer. Sí que tenim un mandat parlamentari d'aquests 72 diputats, que és majoria absoluta independentista, per avançar amb la independència, però falta aquest punt, diguéssim, que ens acabi de legitimar amb la consecució d'aquesta independència. Per tant, ens queden aquests 9-10 mesos, entre el juny, agost, setembre de l'any que ve, això ja ho anirem veient, igual que comentava el Jordi, doncs, quina és la fórmula que haurem d'acabar assolint per resoldre aquesta qüestió. Jo crec que tots ja tenim unes ganes de resoldre-ho, això, és a dir, arribar a un punt on puguem dirimir molt clarament quina és la voluntat del poble, i a partir d'aquest moment continuar exercint aquesta voluntat.
Perquè és cert que amb tots els moviments de masses, i aquest és el moviment de masses, que després també m'hi referiré, més important que hi ha hagut a Europa, amb l'Europa contemporània, és a dir, cap societat s'ha mobilitzat amb tants efectius durant tant temps seguit, i això n'hem de ser conscients, i és cert que amb tots moviments de masses costa molt mantenir aquesta tensió. Aquí l'hem anat mantenint, i de fet estem aquí per aquesta tensió que ha plasmat la societat. Si no, no estaríem 72 diputats independentistes ara mateix al Parlament tramitant lleis que ens portin a les portes de la independència. I és cert que els moviments de masses també arriben en un moment que es poden desgastar, que es poden cansar, que es poden, diguéssim, contraure una altra vegada. Això no vol dir que després això pugui tindre un recorregut polític. És evident que aquella persona que ha votat independència a les properes segurament no es repensarà, continuarà votant independència, o aquella persona que el 9N va votar sí a la independència, si ara féssim un RUI, no, un referèndum unilateral d'independència, segurament tornaria a votar sí. A més, tenim la convicció que cada vegada som més. Som més perquè ho expressen les dades de l'últim baròmetre d'opinió de la Generalitat, que com mai hem tingut una resposta tan positiva de la gent que votaria sí en un referèndum per la independència, i en canvi doncs, contrasta doncs, amb aquest cert desànim, que no sé tampoc d'on surt, social. Però sí que és veritat, i jo acadèmicament m'he dedicat a estudiar certs moviments socials, de molt més petit abast que aquest, i és veritat que tots els moviments socials tenen uns punts d'ascendència, un manteniment, i després, si no hi ha una resolució amb allò que s'està reivindicant, doncs poden contraure's. Per tant, el que venim a dir avui aquí és que la força per continuar fent allò que vam dir que faríem el 27 de setembre passat està amb el poble. I el poble és qui ha de continuar tibant cap a la consecució d'aquests objectius, perquè el moment que el poble defallirà, doncs és molt fàcil que els que estem actualment representant amb aquest poble al Parlament doncs puguem tindre la temptació també de defallir. És a dir, hem de tindre sempre molt en compte que tot el que estem fent ho estem fent perquè hi ha un poble darrere que així ho demana. És a dir, això de que hi ha una política institucional, almenys des de la CUP, no ho entenem així. Sabeu que els representants de la CUP només estem una legislatura i anem a fer la feina que se mos mana fer i després cap a casa. És a dir, no estem fent una carrera política i per tant no tenim altres objectius amb aquesta acció pública que fem durant un temps determinat que no sigui la de portar a terme aquell mandat que rebem. És a dir, no tenim altres objectius a la vida de continuar assolint segons quines quotes de poder, ja sigui personal o de partit, etcètera, etcètera. Per tant, com més i més temps continueu apretant la gent, nosaltres més i més temps estirem fent aquest avançament cap a les portes de la independència. També és veritat que sabeu que la CUP, des de l'última assemblea que vam fer, vam apostar que una de les maneres que pensem que seria l'encertada de resoldre l'atzucac, podríem dir, també, cert, no? En el qual ens trobem, seria la celebració d'un referèndum unilateral d'independència, al qual també l'ANC hi dona suport amb aquesta solució, bàsicament perquè un referèndum unilateral d'independència és una eina que és vinculant, és a dir, és una eina que si la fem bé, el resultat ha de ser exercit per aquell govern, és a dir, no és una consulta com sí que va ser l'ONU-N, que com a exercici de desobediència va ser molt interessant, més del que mos pensem, va ser molt més interessant del que potser amb la perspectiva del temps puguem anar veient, i que és veritat que va ser aquest exercici que és com un bon entrenament que vam fer pel que nosaltres pensem que és una bona eina, que és aquest referèndum unilateral. A banda de ser una eina vinculant, és una eina que també està reconeguda internacionalment i que no ens ha de fer por el grau de participació en aquest referèndum. És a dir, aquí hi ha alguns que intenten deslegitimar aquesta fórmula des del punt de vista de dir, bueno, és que els del no no hi aniran a votar. Mireu, a Gran Bretanya van decidir sortir d'Europa, bueno, del que és la Comunitat Econòmica Europea, amb un 30% de participació. I ningú ha discutit pas que hagin decidit sortir amb aquest percentatge de participació. Per tant, si les coses se fan ben fetes, el nivell de participació no ha de ser un impediment. A més, pensem que és una eina que pot eixamplar aquestes bases, si més no, en la gent
que és demòcrata i, si més no, amb la gent que es considera, doncs, estar en un cert punt sobiranista. Em refereixo, doncs, a tot l'espai dels comuns, de l'extinta, o no sé com diu, Iniciativa per Catalunya Verds, Catalunya Sí que es Pot, és a dir, tot aquest món que nacionalment no acaben d'estar definits del tot, però que són de base, diguéssim, democràtica i autodeterministes, si més no, això és el que van explicant, doncs és una eina, el RUI, que els podria, diguéssim, amb aquests sectors socials, que ara potser són una mica refractaris a una declaració unilateral o a uns certs passos unilaterals de desconnexió, doncs de fer-los participar també d'aquesta decisió a partir d'un referèndum. Però tampoc, diguéssim, des de la CUP no volem fer una qüestió fetichista d'aquest referèndum unilateral d'independència. És a dir, si no és un referèndum, que sigui una altra cosa. No? Un diputat de la CUP nostra, en reunions que teníem, deia, al final hem de fer un CUI, quelcom unilateral d'independència. És a dir, al final l'eina ja l'acabarem trobant, no? Però sí que és cert que no podem estar més temps d'aquest compromís que nosaltres hem agafat amb el poble, que són aquests 18 mesos, i que hem de fer alguna acció que sigui unilateral. També és possible que, en cas que volguéssim desplegar un referèndum unilateral d'independència, o independentment que no el despleguéssim, però que quan aprovem aquestes tres lleis de desconnexió, l'Estat, diguéssim, utilitzi totes les seues armes que tingui a l'abast per bloquejar aquesta situació. De fet, si us fixeu, a cada pas que nosaltres anem fent, l'Estat va fent un increment dels graus de repressió. És a dir, fins ara tampoc podem dir que siguem un poble reprimit des del punt de vista jurídic, sí que hi ha unes causes obertes, però encara no estan resoltes, però si us hi fixeu, a cada pas que nosaltres anem fent, ells van fent una acció de bloqueig i de denúncia, diguéssim, de l'exercici democràtic que nosaltres anem fent. Per tant, és probable que conforme nosaltres anem incrementant aquesta tensió amb l'Estat, ells també contraataquin. I aquí és on s'ha de veure el grau de resposta que hi ha, no com a polítics, que nosaltres estem disposats al que faci falta, sinó el grau de resposta que hi haurà social. I aquest pensem que serà el moment clau. És a dir, tots aquests anys que hem estat sortint al carrer, com a exercici de reivindicació, està molt bé, però no pensem que en sortir 4-5 anys en unes manifestacions assolirem la independència d'una manera tan fàcil. Això ha sigut una condició bàsica, però no és una condició absolutament vinculant per exercir aquesta independència. El moment clau vindrà quan l'Estat desplegarà totes les seues armes, i ja no només segurament contra els diputats o diputades que puguem aprovar certes coses, que segurament ho faran, però nosaltres ja ho hem dit, sense cap tipus de por, sinó la resposta social i la resposta que hi haurà des del carrer amb aquestes amenaces i amb aquestes execucions d'aquestes amenaces, que segur que també eixiran. Al final, el que pretenem tots és arribar amb aquesta independència. Nosaltres pensem, ja dic, que hi ha una eina que és el RUI que pot ajudar a assolir-la, però si no és el RUI, que pugui ser una altra cosa. Una independència que per, a més, com a CUP, tampoc pensem que és una finalitat en si mateixa. És a dir, el dia que la puguem declarar, perquè el poble haurà votat o perquè nosaltres la declararem des del Parlament, perquè el govern ens haurà impedit fer no sé quina qüestió i ens haurà legitimitzat a executar aquesta declaració unilateral d'independència, no serem més feliços ni viurem millor. Nosaltres entenem la independència com una eina, com un instrument que ens ha de permetre construir coses millor. És a dir, nosaltres som conscients que en l'actual marc autonomista és impossible desplegar qualsevol projecte polític, ja sigui de centre, ja sigui d'esquerra, ja sigui d'extrema esquerra, ja sigui de dreta. És qualsevol projecte polític és impossible de desplegar en la seva magnitud en l'actual marc autonomista en el qual estem immersos. És a dir, sense independència no podem decidir sobre la nostra sobirania econòmica. Sense independència no podem decidir sobre la nostra sobirania alimentària o energètica. Sense independència no podem decidir sobre el conjunt de les polítiques d'ocupació ni sobre la transformació de l'educació ni de la sanitat. És a dir, hi ha un gran desplegament autonòmic amb alguns d'aquests aspectes que acabo d'anomenar, però sempre que intentem fer un pas més enllà, sempre tenim un estat que bloqueja. Sense anar més lluny, totes les lleis desplegades en matèria d'accés a l'habitatge o de qualitat o d'emergència energètica, l'Estat les bloqueja sistemàticament. Clar, en un moment on cada vegada hi ha més sectors de la societat que es veuen
colpits per aquesta crisi, que nosaltres també anomenem estafa, però en definitiva són necessitats urgents que s'han de resoldre, no pot ser que tinguem un estat que contínuament bloquegi allò que el Parlament va aprovant. Per tant, sense aquesta independència no podem continuar treballant ni millorant la qualitat de vida de la gent. Per tant, la independència, potser hi haurà molta gent que el dia que l'assolim doncs ja en tindrà prou i ja està, però nosaltres diem, no, la independència és el primer pas que ha de permetre continuar treballant per millorar la qualitat de vida de la gent. I estem, com he dit, i anirà acabant, en un moment excepcional, perquè si no estéssim en un moment excepcional, ningú entendria que un partit anticapitalista com la CUP formi govern amb un partit doncs, de centre-dreta com és el Partit Demòcrata Català, actualment Partit Demòcrata Català. Si no, mireu l'estat espanyol. Com que no tenen cap projecte en comú, no tenen acord. I aquí ens han posat d'acord, des de el centre-dreta fins a l'extrema esquerra, perquè tenim alguna cosa en comú. Cadascú, inclús pensem d'arribar-hi de formes diferents. Jo crec que això ho tenim bastant ben encarrilat ara. Cadascú té un model de societat, podríem dir, completament diferent en molts aspectes de tots aquests partits que formem l'espectre independentista, però hi ha una cosa que ens uneix. I amb això, és amb el que nosaltres ens aferrem, amb això, amb el que nosaltres ens comprometem, el que diem abans de la confiança, nosaltres tenim un compromís amb el poble per arribar en aquests 18 mesos i portar el poble a les portes de la independència, i amb això és amb el que volem continuar treballant. Aquest 11 de setembre per nosaltres doncs, serà un moment en el qual reflexarem aquest compromís amb la ciutadania, aquest compromís amb aquest moviment de masses més important d'Europa, de l'Europa contemporània. Això sempre n'hem de ser molt conscients, perquè a vegades sortim, fem grans tours de force amb l'Estat i ens sembla que no hem fet res. No, hem de ser conscients que tot el que hem fet és allò més important que com a societat civil organitzada i a més d'una forma democràtica, d'una forma honesta, podríem dir, d'una forma convençuda i amb compromís. Això no hi ha cap altre poble d'Europa que ho hagi fet, almenys en els últims 30 anys. I això n'hem de ser molt conscients. I aquesta energia no l'hem de deixar perdre perquè ara hem de tornar a sortir un altre 11 de setembre, ni l'hem de deixar perdre el dia que l'Estat comenci a remetre en força. Al contrari, hem de continuar sent estímuls per, ara que ho tenim a tocar, acabar de rematar la feina que es va començar, diguéssim, des de punt de vista del moviment de masses aquests últims 6, 7, 8 anys. Per tant, nosaltres pensem que arribar amb aquest final de trajecte i exercir aquesta autodeterminació, ja hem dit, en forma de RUI o amb la forma que sigui, ha de ser aquella clau que permeti obrir tots els panys, com també deia l'Estellers, i, a més, donar pas a una república que, a més, des del nostre punt de vista, ha de permetre repensar completament aquesta societat amb tots els seus fallos que hem anat veient doncs, durant aquests últims anys. I res més, animau-vos a participar aquest dissabte i aquest diumenge a la manifestació de Tarragona, convocada per l'ANC, i continuar empenyent, i no només l'11 de setembre, sinó també més enllà. Moltes gràcies. Gràcies, Sergi. El tercer ponent és en Ferran Civit i Martí, fill de l'Espluga de Francolí. Va néixer l'any 77, és exmembre del secretariat de l'ANC i president regional d'Esquerra Republicana de Catalunya al Camp de Tarragona des de l'any 15. Forma part de la candidatura de Junts pel Sí a les eleccions al Parlament de Catalunya. A les eleccions de secretariat del 2015... No. A les eleccions del Parlament de Catalunya fou escollit diputat de Junts pel Sí. Així acabo, no? Perquè m'has dit que no ho allargui gaire, no? Doncs Ferran Civit és el que prendrà la paraula seguidament. Realment ho he fet breu, eh? Sí, és complet. Bé, primer de tot, moltíssimes gràcies per haver-nos convidat. Com que sabeu que vinc de l'Assemblea, estar aquí sempre és un plaer formar part dels actes organitzats per aquesta casa, que és l'Assemblea, que me l'estimo molt, i al qual he dedicat moltíssimes hores. També compartir aquí, en aquest cas, escenari, anava a dir taula, però escenari doncs, amb el Joan, el Cendra, que han fet moltes taules junts amb la Comissió d'Exteriors,
amb el Sergi, doncs, que també compartim moltes coses, tant de compromís amb temes territorials, però també amb diferents comissions. I bueno, i amb el Pep, doncs, que ja sabeu que a banda de ser un forofo del país, és un forofo del futbol, i que a més és molt insistent perquè m'havia buscat dues o tres vegades perquè vingués, i finalment, doncs, després de la tanta insistència, doncs, ja he dit, doncs, finalment vinc, tot i que li he de dir avui aquí davant de tots vosaltres que és la primera vegada que estic en un acte fent d'aquí a l'aire lliure, amb tot públic, esteu aquí com un amfiteatre amb unes escales d'una església, però també és el primer acte en el qual estic assegut amb unes cadires de barra, de bar, en el qual hi posa Spain a darrere de les cadires. Jo crec que això és de justícia, que el poble de Constantí ho sàpigui, que ha organitzat ell. Jo crec que també és l'anècdota de la nit, el fet aquest, doncs, que avui estiguem aquí de manera democràtica, pacífica, vulguem marxar de l'estat espanyol, però amb aquestes cadires que tenen enganxat això aquí darrere, i que estic segur que serà l'anècdota divertida de la nit. Com que sóc l'últim, ells ja ho han dit gairebé tot. Jo el que us voldria comentar de tot el que hem dit és de que, creieu-vos el que us estem dient els tres que estem aquí presents. Deixeu-vos estar del que diguin els mitjans de comunicació. El que estem dient nosaltres aquí és el que és. O sigui, que si diuen que no sé què, que si Junts pel Sí es barallen, que no sé què, no sé quants, que si amb la CUP no sé què, no sé quants, oblideu-vos-en, no em feu cas. Oblideu-vos-en. Tots estem fent la feina, cadascú des de trajectòries diferents, des de sensibilitats diferents, però amb un objectiu compartit. I aquest objectiu és fer la independència. I aquest objectiu és fer la independència de la millor manera possible. I aquest objectiu és fer la independència de la millor manera possible, que és per vies democràtiques i pacífiques. I això és fer-ho de manera impecable. I això és el que estem fent. I que el que estem fent és unilateral. No sé si era cui, pui, tui, rui, mui o el que sigui. Això ja ho veurem. Però el que estem fent de principi i final és una cosa unilateral de manera democràtica. I el que més el que estem fent és una cosa que és coral. Perquè nosaltres estem circumstancialment aquí, però com sabeu, jo fa dos dies estava aquí amb vosaltres organitzant actes d'aquests i organitzant els actes de la Diada. Perquè això és un acte coral, en el qual tots tenim un paper. Tots plegats sortim a aquesta Diada. Perquè com sabeu, si heu participat en aquesta Diada, participat el 2012, el 2013, el 2014 i el 2015, a la 2016, si hi aneu, us donen un diploma. I crec que és motiu suficient per anar-hi. Però és que no només us donen un diploma, perquè podreu penjar el llum menjador de casa, sinó que a més us necessitem. Perquè això no és un caprici de 72 diputats i diputades que estem al Parlament de Catalunya, sinó que és la voluntat d'un poble. Perquè avui, per exemple, la nova fiscal general de l'Estat, la senyora Madrigal, ha dit que intensificaran la persecució judicial davant de qualsevol penal, no? Perdó, penal davant de qualsevol acció que fem els diputats d'aquest país. I, curiosament, de corrupció no en parla, i, curiosament, la corrupció no es persegueix, doncs el dia que ens inhabilitin, si arriba això, quan nosaltres anem a crevar les portes del Parlament per continuar la nostra tasca per la qual hem estat escollits a través de les urnes, quan arribem allà... Us farem passadís perquè hi aneu. Exacte. Passadís, perquè vosaltres estireu al costat nostre i a darrere nostre, perquè nosaltres arribarem allà al Parlament... I quan ens diuen, bueno, vostès on van? Nosaltres venim aquí a la feina que tenim encomanada perquè darrere tenim un poble. I aquest poble sou vosaltres. I aquest poble sortirà massivament l'11 de setembre. I aquest poble estarà a les verdes i a les madures. I aconseguirem que aquest país sigui independent. I això ho farem en els propers mesos. I ho farem unilateralment perquè tots plegats ens hi mullarem. Perquè tots plegats farem un estat pel qual, això el Sergi ho comentava molt bé, tinguem l'oportunitat de fer les coses millor. El model autonòmic està esgotadíssim. El model de l'estat espanyol està esgotadíssim. Aquí, diversitats ideològiques, ens hem confabulat per arribar a un objectiu comú. A l'estat espanyol, la diversitat ideològica, l'única cosa que tenen en comú és no donar veu a Catalunya. Fixeu-vos-hi, si no hi ha govern a l'estat espanyol és perquè cap dels partits que hi ha allà volen fer un referèndum. Perquè els dos partits que tenim presència ara mateix al Parlament espanyol, al Congrés i al Senat, tant uns com els altres, si volguessin fer un referèndum, encantats de la vida, ara mateix. I els votaríem, però només pel referèndum, eh? Però com que no volen, escolteu, doncs allà es quedaran encallats i potser tindrem unes terceres eleccions. Allí no sé si els hi donaran un diploma, si van terceres eleccions. Això ja no ho sé, jo no depèn de nosaltres. Però aquí el que estem fent és això. Començar una república, un país
que ja el tenim en gran part dissenyat, amb les estructures que també comentava el Cendra, que és tot el tema de l'agència tributària, que s'està treballant per una banda legalment, però per l'altra internament. O sigui, des del govern això està bastant madur. L'altre paraigües, que és el tema de l'Agència de Seguretat Social, que s'està treballant legalment al Parlament, però també des de les instàncies de la Generalitat també està bastant avançat. I l'altre, que és el paraigües, per dir-ho de manera suprem, que al cap i a la fi és com si fos la declaració d'independència, que és la llei de transitorietat jurídica. La llei de transitorietat jurídica, encara que sigui un nom molt poc rimbombant, molt poc èpic, el que et ve dir, ras i curt, és que a partir del moment de l'aprovació d'aquesta llei, els catalans només ens atenem a la llei catalana i cap altra llei serà vigent a Catalunya, a la República de Catalunya. I això serà el màxim acte d'unilateralitat que farem, conjuntament amb els altres actes de l'alfabet, acompanyat de la unilateralitat A, B, C, Z, fins a la Z. Tot això és el que estem fent ara. I quan fem aquesta república, també us necessitem a tots, perquè aquesta república no la fem per uns quants. No volem fer un estat espanyol en petit, amb tots els seus errors i defectes, que a més, si ho sabeu, l'estat espanyol és una còpia defectuosa del model francès. I per fer una còpia d'una altra còpia, però en aquest cas més petit, escolteu, jo no vinc a fer la independència per una qüestió de banderes, perquè per mi les banderes i els diners, per mi l'endemà de la independència, poden anar al museu. I vinc aquí per tot el tema de democràcia, per tot el tema de drets civils, de justícia social. I estic segur que la immensa majoria que ha sortit tots aquests anys per les diades o en qualsevol altra mobilització d'arrel popular i d'arrel social ho ha fet pel mateix. I ara que tenim tanta gent que ha sortit de l'armari políticament, tota aquesta gent que s'ha mobilitzat, aquests centenars de milers de persones que s'han mobilitzat tot aquest temps, quan aconseguim la independència, aquesta gent, o sigui, tots vosaltres, tots valtres, tots valtros, us necessitem. Us necessitem perquè això, quan tinguem una república, no ha de ser lo típic de que votem i al cap de 4 anys ja tornem a votar una altra cosa i ens desentenem. Aquí hem de tenir una democràcia molt forta, però necessitem una societat civil molt forta. I això significarà una gent, vosaltres, molt potents, amb molt esperit crític, amb molta participació, que ens perseguiu els que en aquell moment estiguin o estiguem, perquè no sé com anirà això, a les institucions. Que estiguin o estiguem, apreteu-nos, apreteu-los els que hi hagin, perquè necessitem una democràcia d'alta qualitat. I una democràcia d'alta qualitat necessita molta implicació de la ciutadania. Us hem demanat implicació per venir a les diades, us hem demanat implicació per fer 150.000 paradetes, 150.000 actes, però també us demanarem implicació perquè l'endemà continueu a construir un país millor, perquè l'aportació catalana al món ha de ser aquesta. Als Estats Units, i ara no entrarem a ideologia, simplement per fer un motor de mostra, el 1776, quan van declarar la seva independència, no només van fer la primera independència moderna, sinó que en aquell moment es van convertir en el país més modern i més democràtic del món. No estic parlant de si ara el model dels Estats Units ens agrada o no ens agrada. I ni tampoc estic parlant de si en aquell moment, lògicament, les dones no votaven i que continuava un esclavatge sexual i moltes desigualtats socials. Però en aquell moment, en una Europa i en una Amèrica en el qual hi havia monarquies autoritàries, hi havia colonialisme, en una Àsia que lògicament també estem en una situació de monarquies autoritàries i colonialisme. Els Estats Units van fer això en 1776. L'aportació catalana que podem fer nosaltres pot ser aquesta, com també Noruega, en 1905 es va independitzar de Suècia mitjançant un referèndum. Mitjançant un referèndum. Suècia, ara, 110 anys després, l'estat espanyol encara és més car que 110 anys després que Suècia. 110 anys després, i això el Jordi us ho pot dir, que està casat amb una sueca. Us recordeu aquelles pel·lícules del José López Vázquez que venien les sueques? Doncs el Jordi us ho pot dir que està casat amb una sueca. Doncs tenim l'oportunitat de construir no només un país lliure, sinó un país millor. I és per això que és molt important que participem en aquesta diada i que no tinguem reivindicacions nacionals, deixant de banda la resta dels països catalans, que no deixem la reivindicació, que no deixem el compromís, perquè necessitem una democràcia forta, feta per una societat lliure, feta de persones lliures, i això sou vosaltres, i tot això que estem fent, ho estem fent per això, ni per banderes, ni per himnes, ni per altres coses. Ho fem per això, per democràcia, llibertat i cap i la fi, per la justícia social i el benestar a tots vosaltres. Moltes gràcies.
Si Jordi diu que vol anar a sopar. Si algú vol fer alguna pregunta o té algun dubte, o ho teniu tots clar, que anirem diumenge a Tarragona. Com hi anirem? A peu, pel riu o amb carro? El tren 27 és on tenim la majoria dels de Constantí, no? No voleu fer cap pregunta? Doncs ja la faré jo. Seu, Dolors, que en casa aviam. Fàtima, vés a buscar-li un coixí, que ets a prop. Jo volia preguntar, que contesti qui vulgui, això del Rull, que, clar, quan és unilateral, com es fa per buscar la complicitat del bando que no vol fer el referèndum? Sí, és molt fàcil, una postura molt fàcil des dels partits unionistes de dir, doncs, no hi anem i així ho desprestigiem. Que sigui com un segon 9-N, no? És una tàctica que ells, jo m'imagino, que deuen tindre preparada, no? De dir, si Europa veu que només van a votar els del sí, Europa mai validarà un resultat en el qual només hi vagin els del sí. Hi ha alguna estratègia pensada des del sobiranisme perquè això no passi? Bueno, jo ho he dit durant l'exposició que he fet, que un referèndum unilateral d'independència no és tant, o no s'ha de mirar tant pel nivell de participació, sinó pel compromís. Un 30% i escaig van fer el Brexit a Gran Bretanya. No sé si ho prendrien igual a Europa. A veure, ningú ha discutit en cap moment cap estament europeu de que Anglaterra, Gran Bretanya, en aquest cas, ha pres una decisió de marxar. Ningú ho està discutint. Han pres la decisió i ho han fet amb aquest percentatge tan baix. És evident que des del punt de vista democràtic, quanta més gent vagi a participar, millor. I hem de fer de maneres que, sobretot en aquell espai que es considera demòcrata, però que pot ser que no és independentista, també doni suport a aquesta eina. I el Rubí, el que es diferencia de la consulta del 9N, és que ha de ser això vinculant. És a dir, no ha de ser un exercici només de participació, ni una consulta, sinó que ha de ser un compromís que després tant el Parlament com el Govern porti a terme aquella solució que el poble hagi donat. Per animar a participar, jo crec que primer anar explicant que l'exercici d'una eina democràtica, com és anar a votar, pot sumar una part important d'aquest espai, diguéssim, dels comuns, no? D'aquests federalistes, confederalistes, inclús tenen independentistes, diuen allà dins, doncs convèncer amb aquest espai perquè donin suport amb aquest referèndum. I jo crec, a més, ho pensem com a CUP, que com més ens anirem apropant amb aquest exercici unilateral, la gent del no, si veu que això realment és un referèndum i no és una consulta, és a dir, que és un referèndum vinculant, també aniran a votar. Perquè si tu veus que estàs en contra d'una cosa però que la faran igualment, doncs intentaràs, des del punt de vista democràtic, exercir també aquest dret que tens de votar no. I és evident que hi haurà d'haver, doncs, una campanya institucional per donar veu també als que vulguin oposar a la independència, una campanya, doncs, una campanya electoral normal, per donar veu a tothom que vulgui expressar el seu sí o el seu no. Però ja dic que no ens ha de fer tanta por la qüestió de quanta gent anirà a votar, perquè els del sí anirem tots. I al final, un referèndum unilateral d'independència, que és una eina que d'altres països ja l'han exercitat al llarg de la seva vida política, és una eina que està reconeguda internacionalment, evidentment sempre que es faci bé, has de tindre observadors internacionals, has de fer un cens fiable, és a dir, no és una cosa que sigui fàcil de fer. No ho va ser el 9N, no ho va ser el 9N, ho hagués pogut ser, perquè que, vull dir, de la consulta a referèndum tampoc hi havia tant, no? Però és una eina, ja dic, tampoc nosaltres no volem fer un element fetichista, és a dir, per nosaltres és l'aposta que hem fet, no és només una aposta que fa la CUP, sinó altres espais socials i altres espais polítics, però al final el que hem de fer és trobar una eina, que ja la trobarem, ja ho va dir el Jordi, ja la trobarem, per resoldre i dirimir aquesta qüestió. És a dir, és cert que vam ser els 72 diputats, però vam ser el 48% dels vots. Que si aquí hi ha gent que diu, bueno, si descomptes els no definits, no? I només comptes els del clarament dels sí, els del clarament del no, haguéssim guanyat de carrer. Però bueno, com que els resultats d'unes eleccions són els que són, doncs hi ha un 48% que som independentistes i un 52% que no ho són. Dins d'aquests no ho són, hi ha de tot, diguéssim, no? Hi ha des dels partits constitucionalistes
està aquest espai doncs, no definit de Catalunya Sí que es Pot, que actualment, a més, està actuant com un bloqueig. Ja no un bloqueig a la independència, sinó un bloqueig a les millores socials, també. O sigui, és un espai polític que fa molta bandera de les reivindicacions socials, però quan tu planteges un procés constituent per donar veu a la gent, perquè decideixi com li agradaria que fos la futura societat, te diuen que hi voten en contra. Clar, és un espai, diguéssim, que és una mica complex de fer-los també persuadir. Però, bueno, són demòcrates i hem de creure en això. Però la fórmula ja la trobarem. A més, és bastant probable que, independentment de l'eina que acabem utilitzant per poder exercir aquest dret a l'autodeterminació, l'Estat ho bloquegi. Llavors, un cop l'Estat te bloqueja aquella possibilitat democràtica, perquè no haurem utilitzat cap eina més que no sigui purament democràtica, això també de cara a la comunitat internacional, a la Unió Europea, etcètera, etcètera, també et legitima perquè tu puguis declarar una independència. És a dir, si tu democràticament fas una aprovació d'una llei de transitorietat jurídica, aproves un procés constituent i mos volen anar tancar tots a la presó o t'inhabiliten el Parlament, no? T'apliquen el 150 o el 155, no? L'article 155 de la Constitució, que suspenen l'autonomia. Clar, aquí haurem de veure la força que nosaltres, el que deia abans, no? De dir, bueno, aquí arribarà un moment que hi haurà un tour de force que nosaltres haurem de demostrar com a poble que tenim aquesta força, que tot això que haurem fet aquests anys, aquest exercici de sortir al carrer, no ha quedat en un exercici cívic, sinó que ha de tindre una translació política també. I aquest moment és bastant probable que pugui arribar en un moment determinat. Estic anant una mica per les rames de la pregunta, no? Però al final és això, és a dir, nosaltres apostem pel referèndum, per tota una sèrie de virtuts que nosaltres hi veiem. Si no és un referèndum, serà una altra cosa. I en qualsevol cas, per exercir aquesta independència haurem de tindre aquesta legitimitat, ja sigui a través del referendau, com nosaltres defensem a Montrui, o ja sigui perquè l'Estat t'impossibilita exercir aquesta sobirania que nosaltres com a Parlament actualment i com a poble tenim. Jo, continuant una mica el que estava dient el Sergi, el que està clar és que en aquest procés català, com que és un procés coral i supercreatiu, el que està clar és que els catalans i catalanes ho estem provant tot, tant a nivell parlamentari com a nivell de mobilitzacions al carrer. I al final no sé què acabarà sent, si acabarà sent el referèndum o alguna altra cosa, però per exemple, dues cosetes. Us en recordeu de Montenegro, que ja sembla prehistòria? Montenegro, la Unió Europea, a través del Mr. Pesc, en aquell moment era el Javier Solana, passaport espanyol, recordo, i antic ministre socialista, va marcar tota una sèrie de criteris pel referèndum de Montenegro que es va independitzar en aquell moment del que era la resta de l'antiga Iugoslàvia, que bàsicament era Sèrbia. Es va marcar un percentatge, en aquest cas, de participació i un percentatge de vots favorables. Montenegro ho va superar. I Montenegro, recordo, com tampoc ho era Sèrbia, encara i no ho és ara, no formava part de la Unió Europea. Per tant, si s'assumeix per coses que estan fora de l'òrbita de la Unió Europea, jo crec que aquí es poden assumir perfectament. Això per una banda. L'altra banda és amb el tema del risc d'aquest que no sigui un 9-9-N, que això, tots quan ens ho plantegem, jo no sóc tampoc un fetichista ni un forofo del referèndum, perquè hi ha el risc aquest, certament. Jo crec que acabarem fent en aquell moment el que surti d'alguna reunió que potser a l'últim moment no t'has plantejat i acabarà sent la millor solució. Perquè de moment sempre hem anat a trobar la millor solució, encara que sembli que ho anem dilatant, sempre trobem la millor solució. I l'altre dia es va popularitzar una miqueta, tot i que ja s'havia plantejat per altra gent, que era el fet aquest que per evitar el fet de que si els del no no hi puguin anar o no sé què o no sé quants ho trobin pegues o la participació sigui més baixa, perquè per exemple gent com el Rebell, que va dir que va anar al 9N, qui va anar, i per declaracions seves, per fotre canya al PP, però en aquest cas no necessitem que vinguin a fotre canya al PP, sinó que vulguin votar a favor d'un estat independent, doncs per exemple el Jaume Sens, que és regidor de Barcelona en Comú, independentista també, ha avisat el BEI, el bloc d'estudiants independentistes, doncs ell proposava, per exemple, en una entrevista al Crític, no? Si no em falla la memòria, proposava doncs, que les eleccions constituents i el referèndum aquell dia ho féssim tot junt. Per tant, la gent, els del no, seran cridats de la mateixa manera que els del sí.
Ara bé, si aquell dia la gent del no només vota en una urna, no vota l'altra, la cosa serà seva i lògicament no entrarà la policia per treure una urna i sí, i l'altra la deixem allà, no? Les dues estaran allà. I si entressin, com pretén fer aquesta senyora la Madrigal, bueno, doncs ja lògicament amb totes les càmeres, no només del capità Canavego, que tenim aquí a tots els actes que ens grava, sinó les càmeres de la BBC, el CNN, Al Jazeera i qualsevol cadena internacional, doncs tindria un problema bastant gros a nivell internacional de credibilitat democràtica a l'estat espanyol, que cada cop l'està perdent més, eh? Però aquí seria una cosa ben vista a nivell mediàtic, o sigui que tothom ben vista en el sentit de que tothom ho podria veure a tots els canals informatius quan se connectessin a les teles. Sí, per rematar, no? El 27S algú el va convertir en un plebiscit i no vam ser nosaltres precisament. Precisament els del no el van convertir en un plebiscit i tothom deia és que com que la participació serà tan baixa, serà baixa com sempre les eleccions del Parlament de Catalunya, doncs no tindrà legitimitat. Va votar un 70... quant? 70 llarguíssim. És a dir, els del no hi van anar a votar. Jo tinc claríssim que hi haurà un punt de trencament, hi haurà un punt, és evident que l'Estat no ens donarà peixet en res, no ens autoritzarà res, per tant hi haurà d'haver algun punt de trencament. I reitero que jo no sé si la fórmula, és a dir, un altre 9N no el podem fer. Un altre 9N no el podem fer. I si el 27S haguessin tret, en lloc del 48 haguessin tret el 50,01, doncs estaríem molt satisfets, no? Per tant, sí que és possible. És a dir, jo no descarto que hi hagi un Rull, jo no descarto res, però unes eleccions constituents també podrien ser un element de posar a la ciutadania, posar les urnes i que la ciutadania decidís de manera plebiscitària un Parlament constituent que elabori una Constitució i, evidentment, aleshores sí que s'aplica ja la transitorietat jurídica i ja estem en un altre ordre de les coses, no? Aquí, algú vol fer alguna pregunta? Alguna qüestió més o anem a sopar? Ah. No, era per ampliar una cosa de la que ha comentat Saladier. Jo, diguem, estic implicat políticament des de tot aquest moviment. I jo vaig estar participant al 15M de Tarragona i tal. I d'alguna manera he estat molt relacionat des de, amb tota aquesta gent que ha format els Podemites i els Comuns. I els conec en persona des de Tarragona, diguem d'alguna manera. Una de les coses que em va sorprendre arran de les últimes eleccions és que molta gent, no tothom, però que sí, força gent d'aquesta cercle que no era, que es tenia clar que no eren independentistes i de fet normalment fins i tot reaccionaris estaven dient que donat lo que havia passat, allò que havia passat a l'estat espanyol en aquestes eleccions potser l'única solució era la independència, vull dir, i ens va sorprendre molt i fins i tot en assemblees d'espais de lluita on coincidim amb ells dient la mateixa cosa, vull dir, no subestimem allò. I potser ara mateix s'ha diluït perquè, clar, va ser un impacte, hem de ser, vull dir, tenir una mica de cura perquè les coses tarden a vegades en el moment d'impacte, però clar, ara tenen unes terceres eleccions i aquest impacte segurament és més fort. Llavors, aquella gent que ho dubtava segurament s'acabarà apuntant al carro perquè és que allò no... Vull dir, l'estat espanyol està totalment fallit, vull dir, i això és una oportunitat. O sigui que... Gràcies. Alguna observació més? Deixem-ho cor. Bueno, ja informarà, esteu a la guai del Facebook o que s'informi, no? Ja informaràs en cas de que si hi ha un lloc per sortir... Ho farem saber a on pot anar això, a l'ANC Constantí, al Facebook o... Hi ha Facebook, que és Independència per Constantí, que és de l'Assemblea. No, no, diu micro, home. Bueno, hi ha un Facebook que és Constantí per la Independència, ho penjarem allí, intentarem enviar els correus que puguem i a veure de quina manera podem quedar. Jo demà baixaré a Tarragona a veure què és el que me diuen
i intentarien quedar, no sé, sortir d'un lloc cap a Tarragona els que vulguin a peu i els altres en cotxe. Això cadascú que decideixi com vulgui. Bueno, jo una altra cosa, donar les gràcies a tots els que heu vingut i als dos expresidents, bueno, coordinadors que hi havien de Bonera Joan i Josep Maria Nicolau, que vull dir, van fer la seva feina, la van fer molt bé i, bueno, donar les gràcies a tothom per haver vingut aquí. Visca Catalunya lliure!